Inteligencia artificial aplicada en biología. La inteligencia artificial es una fascinante branca de la informática desenvolupada al llarg de décadas, impulsada pel desig de replicar la inteligencia humana en sistemas computacionales. Els seus antecedents es remunten als primers dies de la informàtica, amb pioners com Alan Turing especulant sobre la possibilitat de crear màquines amb la capacitat de fer tasques intel·ligents. Es defineix com una disciplina per la creació de programes informàtics que puguen fer tasques on és requerida la intel·ligència humana. Posteriorment, la intel·ligència artificial ha experimentat avanços significatius en àrees com l'aprenentatge automàtic i les xarxes neuronals, la qual cosa ha portat aplicacions pràctiques com són els assistents virtuals. En la dècada del 2010, s'han aconseguit fites notables, amb un enfocament particular en l'aprenentatge profund i la seva aplicació industrial. Este procés ha portat a una major consciència i preocupació per qüestions ètiques i de transparència en el desenvolupament de sistemes propis. L'evolució contínua de la intel·ligència artificial destaca el seu paper en la innovació tecnològica i la seva influència en àrees que van des de la salut fins a la indústria, marcant així una presència significativa en la societat contemporània. En l'àmbit de la biologia, la seva aplicació ha experimentat avanços significatius, transformant la manera com abordem la investigació, el diagnòstic i la comprensió dels fenòmens biològics. Cal destacar la capacitat per analitzar grans quantitats de dades biològiques de manera ràpida i eficient. Amb l'ús d'algoritmes avançats, la intel·ligència artificial pot processar seqüències genètiques, dades d'expressió gènica i altres conjunts de dades biològiques, identificant patrons i associacions que podrien passar desapercebuts en anàlisis convencionals. Això no només accelera el ritme de la investigació, sinó que també proporciona informació valuosa per comprendre millor la genètica, la malaltia i altres processos biològics. En l'àmbit biomèdic, la intel·ligència artificial ha esdevingut una eina poderosa per al diagnòstic i pronòstic de malalties. Els models d'aprenentatge profund poden analitzar imatges mèdiques, com ara ressonàncies magnètiques o tomografies computaritzades, identificant patrons subtils que podrien indicar la presència de malalties. A més, s'utilitza per personalitzar tractaments mèdics, valorant la variabilitat genètica dels pacients i predient respostes a teràpies específiques. La simulació biològica és un altre camp on la intel·ligència artificial té un paper crucial. Els models computacionals avançats simulen processos biològics a nivells molecular, celular i sistèmic, els quals no només ajuden a comprendre millor la complexitat dels sistemes biològics, sinó que també preveuen l'impacte d'intervencions terapèutiques o canvis ambientals en organismes vius. En resum, l'aplicació de la intel·ligència artificial en biologia està revolucionant la manera d'abordar els desafiaments biològics, des de l'acceleració de la investigació fins a la millora dels diagnòstics i la simulació de processos biològics. La integració de la intel·ligència artificial i la biologia millorarà significativament la nostra comprensió i la capacitat per intervindre en els fenòmens biològics. Aquesta mateixa integració planteja dilemes ètics sobre la privacitat i autonomia individual. La capacitat d'editar el codi genètic suscita inquietuds sobre l'accés no autoritzat i la discriminació basada en la informació genòmica. Les simulacions biològiques realistes generen preocupacions i responsabilitat, qüestionant fins a quin punt reflecteixen amb exactitud la complexitat dels organismes vius. A més, la seguretat i possibles mals usos afegeixen més qüestions ètiques. Salvaguardar contra manipulacions genètiques i l'ús indegut d'informació genòmica és imperatiu. Estos aspectes ètics han d'abordar-se amb prudència, establint polítiques clares per a protegir la privacitat, garantir transparència en simulacions biològiques i desenvolupant protocols de seguretat robustos. Reflexionar sobre estos aspectes és crucial perquè la innovació no sols siga tècnica, sinó també ètica i socialment responsable.